Eres un alfa, Xini. Està manifestant-se. Ja ho crec, contra el calentament global. Rambonet, tio! Rambonet! Rambonet. Hòstia, quants mal... Saps quin? Fa falta un edit. Saps quin també Fa tinc? falta un edit. Gramonet. De Rambonet. Saps quin he dit? Gramonet. És que així no poden haver-ne molts, eh? Però, tio, no. Ixe me'l va dir damunt d'una persona que ni m'esperava que me poguera dir això, eixa persona. Hòstia, però això és fatal, eh? És que mira, si li dius Rambonet és Ramonet vestit de Rambo. Si li dius Gramonet és un poll de farlopa i dalt del cap de Ramonet. Fem NFTs. Però si li dius Dragonet... Hòstia. Dragonet. No! Dragonet. Tan guapo, tio. Un dragonet de caseta en el cap de Ramonet. Hòstia, que màquina, tio. Menú multiverso. Se sopesa. Chiri, haz tu magia. Fer la teva màgia. Lo que? Ni farlopa. Bon dia! Chiri farlopero. Hòsties. Pues sí, benvinguts. Un dia més. Bon dia, sí. Sí, ja ho tinguem bé. Què dia? Al programa de la basura digital. Ja Fa més calor. Vamos. Benvinguts al vostre vertedero de confiança. Fa molt de calor, eh? Ui, El logo. demanem una subvenció per ficar aire condicionat. qual. Però és que se me cauen hasta els auriculars de l'orella. De la suor, tio. Puto asco. Es fon la silicona. Cau per el... S'acaba, fem la pausa i estem apegats a la caire i tot. Normal que tinc un litre de cervesa que està... Bueno, tinguem. Està tempero. Tira-li, Chiri. Vaya. Ah, bé. Jo vull full aigua. I don't know. A mi avui no m'entra ni la cervesa, vull full aigua. Vols dir? Te ho dic, tinc molta calor. Ja, això és de veres, eh? Però jo sé que quan estàs currant li pegues una suada de por i t'espolses 3 litros facilíssimament. Pues voto dir lo que vull, però el rotllo de fer una calor que flipes, arribar al restaurant, que el fiquin la copeta, acabar de tirar el tirador, que i pegar alguna tragallà, perquè no trago, tragallà. Orgàsmic. Que el tragues la copa de primer i li fas, perdona, un altre doble. En l'estiu, quan vas a fer-te una cervesa, mentira, perquè te'n fas 2. Una de glob i la segona ja te la fas tranquil. Li dius al camarero, porta'm una cervesa però no te'n vagis molt lluny perquè un rato et vaig a demanar-te una altra. Quina és la cervesa que tardes menys a beure't? La de quan fa calor o la primera quan vas a morrar? Uau. No, la de quan fa calor. Crec jo, eh? Però jo la primera d'anar a esmorzar és... I la primera d'anar a esmorzar un dia d'agost? Anar en la panxa buida i de repente... Buah! No, increïble. Pues per això a mi no m'entra. Per això estan els cacaus. Però bueno, ja estem així, un altre diumenge més. Sense palmitos ni res. Parlant de cacaus. Correcte, parlant de cacaus. Parlant de cacau. Anava a dir-ho jo, eh? Cacau que s'han viscat. Paco, enxufa la tele, per favor. Mare. Sí, puc que l'enxufe. Que no m'he recordat. Chiri, of the catch. Sí, per això, que tinguem contingut audiovisual. Això, parlant de cacaus, què collons va passar l'altre dia en Albaida? Va ser diumenge? Jo ja ho vaig dir, qui no estiga bé que el tanque. Ho he repetit. Què classe de plaga s'estès per ahí, tio? Bueno, no, està clar, la per tot el món. temps. Bueno, sí, correcte. El temps La munta color verd. La plaga que s'està estenent. Tornes... Com era? Tornen des de dol, cares al sol. Venen les serps, muden l'espace. Ai, això seria per el color verd? No, perquè fa vist en taronja i de blau cel, capullo. Clar, però mudar la pell es refereix que, aunque aquesta persona se'n vagi, ve un altre que pensa el mateix que... Brother. Plan, és com... No, o que es blanquegen, saps? Que diuen, no són tan fatxes. Clar, és una metàfora de com blanquegen diners. És com en Abascal, que en una pregunta li feien, en cada entrevista li feien una pregunta, o sigui, molt simplificat la pregunta era, eres fatxa? I diu, no sóc tan fatxa. Bueno, però espera, és que... A veure, nosaltres sabem de lo que estem parlant? Sí. Ui, això no em carrega. Encara no hem dit res. Sí. Estem Algo creant salió molt mal. hype, però si sou de per així, algo s'aulorareu. Clar, passa-me-lo. Bueno, aneu comentant el que ha passat i ja després ensenyar el vídeo perquè està passant molt xic. Pues mira, simplement és que l'altre dia vam amanèixer en la notícia de que uns personatges, perquè no tenen altre nom. Era uno, no? Crec que era uno o només dos, es veia no uno. me'n recordo. Però crec que el que estava gravant no era com un ciutadà que passava per ahí i diu, hòstia, menú subnormal. I es posa a gravar. Crec que també era... En plan, crec que estava gravat a posto, com a mira quin héroe estic fet. Hòstia, pues que inútil. És que és de ser molt bobo.
sincerament. Conta, Paco, conta. No, que això, vam veure una notícia de que uns Està personatges ahí, van uno muntar de- al balcó de la població veïna Albaida, del municipi veí Albaida, i van llevar la bandera LGTBI per ficar la seva bandera de l'Aguilucho, que estarà ja, farà hasta olor des anys que fa que no Ja ho existeix crec. la bandera. Tenia pols antes de treure-la. Sí, el pitjor és que no sabrem ni hasta potser quines conseqüències pot tindre això, però ara exaltar el feixisme, la veritat que no seria No, no hauria de ser una cosa que passarà com desapercebuda. però com estem en Espanya... Tampoc és nou d'ara, Damunt fent-ho una aixina, un deli d'odi aixina. Clar, tio, és que és odi directe a un col·lectiu, molt directe, perquè damunt, en una institució pública, que és un ajuntament, Clar. Claro. i vas i lleves això per posar el símbol de fascisme més gran que ha hagut de tota la història d'aquest país. Damunt és que és una És cosa que- que dius que té que veure una Tal cosa amb l'altra, qual. vull dir, o sea, ja no és que tu defengues Espanya i per defendre Espanya tens que defendre a tots els enemics de la pàtria. Què passa, que els enemics de la pàtria són els homosexuals? Tal qual. Pregunte, no sé, però després diuen, no, és que la penya ara no diu Viva Espanya perquè mos diuen faig enseguida, i dius, home, normal. Si cada volta que fa un deli d'odi es marca en la bandereta d'Espanya, en el Clar. símbolo d'Espanya. Clar, o sea, no ho feu per la bandera, però és com si, per exemple, aneu i rebenteu un edifici i després quan acabeu de rebentar l'edifici ficeu la bandera d'Espanya. Claro. És que jo crec que aquesta gent de És que veres... fan això, o sea, no van a rebentar un edifici, però quan fan la puta lia, quan acaben de fer la lia, bum, la firma. Jo crec que Això aquesta diuen fatxa, gent de capullo. veres es pensa que està fent activisionisme de cara al seu propòsit. Jo crec que Activision. Activisme. Sí. Activisionisme. Activision Blizzard. Estava jugant molt al Black Ops últimament, perdó. Activisme, saps? Bueno, Sí, perdó. fem molt d'activisme per el seu motiu i, germà, què collons fas? Tu creus que farà algo llevar una cosa i posar això? I, vull dir, per ells jo crec que es pensen que això és un motiu per apoyar la seva causa, en plan, un motiu que està donant-li força a la seva causa. Però l'únic que fan és... Jo quan ho vaig veure, no sé què em va sorprendre menys. En plan, que el delicte d'odi acabara en la firmeta de la bandereta, que fora un puto simio de anar a arrancar una bandera que no està fent-li mal a ningú, o que fora en Albaida. No sé què d'aquestes coses em va estranyar menys, sincerament. El ball del tio. Albaida... Què vols passar? No m'ho esperaria. Però molt bé per part de l'Ajuntament que els endemà crec que van organitzar una manifestació, una reunió pues, per a defendre això, i està guai. La veritat que almenys l'Ajuntament tinga un poquiu de veure, és que pes en això. També tu pensa que, bueno, si no m'enganya, ara en Albaida està el PP, però tu pensa que un ajuntament de poble no pot mullar-se. Tal qual. Si això hagués passat en Barcelona, no haguem fet res. Ja. O en Madrid, o en una ciutat gran. Però és que és un poble. A la mínima que no fas alguna cosa ja estan tots fonant-te. Perquè coneixen tots. Però és Clar, que això és una altra, però com te graves en un poble que probablement quants habitants hi ha en Albaida? 4.000, 3.000... No, més, uns 6.000, 8.000? No, Albaida crec que és més xicotiu que Benigània, Sí. Vols dir? Sí. És un peliu... Hòstia, està com Benigània. me n'anà que flipes. Bueno, Quantes? Pues que posen la vall de 6.000. Benigànim en vez d'Albaida, no? d'eixes 6.000 persones no creus que per lo menos com unes 500 van a conèixer? I tant. De vista o de... Però és que és molt probable que aquesta persona no siga ni del poble com a tal. Pot ser. O que eixa persona no és que hagi volgut fer-ho amagant-se, sinó com a mireu a mi m'ha lo que passat he fet, contexto saps? uno d'Albaida. Com? Que m'ha passat contexto uno d'Albaida. Ara mateixa, en directe. Sí, Hòstia, o sea, fa un rato. exclusiva. En clase. Sí, no, Vale, que contamos. diu que... com va ser? Que era un malet. Sí, o sea, que el tío era un poco bovet, en plan de que... Que Ja raro. no va ser ni tan delit d'odi, però va ser una tonteria com una casa, en plan, ¿para qué farà això? De una En plan, persona de 2 de IQ, ja està. Sí, en plan, ¿para qué te muntes ahí? Tal qual. Tenia 2 neurones i una se n'havia anat de vacacions. No? Imagina't si era tonto, que crec que vaig veure una foto que el molt subnormal va tirar la bandera de dalt del balcó, però la del Glucho el va penjar baix. Sí? I jo veig i dic, però com eres tan bobo, tio? Com que la va penjar baix? Pues en comptes de on va arrencar la bandera, però la de l'Aguilucho, com mira lo que xulo que soc, va Sí. baix, se'n torna a baixar i la penja baix. I dius, però tu eres tonto, tio. Perquè se la va oblidar. És que- Estava allà i va dir, merda, la bandera. Però el que és et dic, que- la cosa va ser que ell va anar primer i no la va llevar, la de la LGTBI, Sí. però va posar l'altra. I ja només per el fet de muntar i fer la mona, d'anar i ficar-la això, pues la policia va anar i li va dir, pues, no falles això, però o sea, no te muntes als puestos. Damunt? Que no és plan. Ja ho I crec. va Damunt? anar i li va llevar la bandera d'Espanya que havia ficat ell, que és lo normal. O sea, és actuació completament normal.
I el tio, damunt anava, es veu que tocava tot algo, i va dir, pues si lleve la meua, pues lleve la de ellos també. I va anar i la va llevar. Menut subnormal. ¿Qué te que veure? També, que tu te muntes als puestos, vulguis fer el mongolo i que la policia faci la seva faena per una volta i tu digues, no, és que això és culpa del col·lectiu LGTBI, vaig a llevar-li la bandera. O sea, no me deixeu expressar-me. el resumen és que el tio va anar a ficar la bandera perquè estava a l'altra, la policia li la va llevar i aquell es va enfadar i va dir, pues lleve jo l'altra, no? Sí, i fique la meua. Vale, com collons, ara explica-me com collons pot passar això siguent que el quartel de la policia local està d'enfront. Ja Està d'enfront! Ja ho crec. A què es dediqueu? O sea, és que... És com si anara jo ara al tanatori i el petara de TNT i el Guàrdia Civil no s'enterara. Ja ho crec, perquè està enfront també. No, però és que està més prop encara. Madre mia. És la mateixa plaça, no? Clar, ja ho crec, és de veres, hòstia, ja ho crec. En el cantó. No sé, tio. Només fa falta veure alguns comentaris de la penya. Damunt és que la penya comenta... Bueno, puedes ficar el vídeo que encara no l'he ficat. Sí. Fiquem el vídeo i ara continuem. Però és patètic, tio. És que al final... Sí, en tot context possible i entrable en este vídeo, o sea, tot està mal. És fatal, tio. Correcte. Per molt context que li fiquin... Però què fas muntant-te ahí? Tal qual, tio. Fica-te-la en ta casa. Un diumenge per la nit. Sí, com que fica davant de casa... Bueno, sí, fica davant de casa si vols, sigues degenerat pa tu. Però els demés no volen saber lo degenerat que eres. Clar. Jo la tinc dins de l'inodoro per quan cague o alguna cosa. Fuck. No, en sèrio, va. No, home, no, que això després es queda ahí mal, fa... A trancos. Raros. A trancos i barrancos. Ja tocava. Che, calla, hostia, que tinc que tornar a ficar-lo. És que Xiri ha fet... Este es el momento en el que un joven trepa hasta el balcón del Ayuntamiento de Albaida, en Valencia. Ah, però en tira dos. Sí, l'altre no sé quin és. Sincerament. En su lugar colocaba una bandera franquista. El Vamos autor bien. ha sido identificado por la policía y podría enfrentarse a un delito de odio. I ja. ¿Podría enfrentarse? ¡El Lillo Juan! ¡Màquina! Màquina, el Lillo Juan. Ha reaccionat el Lillo Juan a això? No. No. Vale, m'ha quedat tot És que l'ha apretat sense voler. És que... vale, l'has baixat. L'ha apretat sense voler, sí. Que calor. Tio, la penya que fa això és una de dos. Està molt frustrat sexualment, no l'han tocat en la seva puta vida i per això té que amargar els demés. Pot ser, És molt bona teoria. O té una masculinitat molt fràgil. Per això la Iglesia perseguís també els homosexuals. Perquè com ells no poden tenir sexe. Pot ser. Ja no és que no poden tenir sexe, Pots dir per Això s'ho passa pels ous Sí, també. la Iglesia sempre ha perseguit els homosexuals perquè els ha marcat sempre com a viciosos i això perquè òbviament pues, no és una cosa natural de Déu i tot el rotllo. Però els obispos no són viciosos, no, pues no s'agrada això la carn. I per últim només volia comentar, tio, la penya que comenta que no són pocs, que diuen, a ver, es que ¿qué coño hace una bandera que no es institucional en un ayuntamiento, tal, no sé qué, no sé cuántos? Jo, clar, perquè quan pengen, per exemple, un cartell per a la cursa contra el càncer, o quan pengen qualsevol putíssima merda, o quan pengen la publicitat dels partits i tot el rotllo... Que tots ho sabem, que ho fiquen pa vendre, o sea... No, ja no pa vendre, sinó que... Moltes voltes sí. Sí, però... Moltes voltes sí. Però vull dir-te que per lo menos ho posen, saps? I ja és algo que més el fa. Lo que diu Paco jo crec que és que la penya li fa mal veure-ho. Vull dir que no és necessari tindre un motiu institucional o nacional per a poder posar una bandera, tio. Però perquè tenen una masculinitat molt fràgil, perquè diuen, joder, és que están fijando una bandera para el orgullo, eso, ¿para cuándo el orgullo heterosexual? Tío, eres subnormal. O sea, ¿para cuándo el día del orgullo hetero? Es que la peña, t'ho juro que a voltes li falta una rega de més. Una rega és la paraula. Sí, però la putada és que molts es pensen que això és... Vull dir, antes, ara ja no tant, però antes diem, no, això és gent... Vull dir, gent que té la mentalitat d'antes, gent que ve d'antes, ara conforme anem renovant, però és que... No, està present. No, vull dir, cada volta n'hi ha més gent jove... Si nosaltres parem a pensar en la gent que nosaltres hem juntat de tota la vida, trobarem a molts que tenen aquesta mentalitat avui en dia. Probablement. I dius, joder, han sigut educats més o menys de la mateixa forma. Què ha passat ahir? També, joder, no vaig dir que tinguin la culpa els MPC, però els mitjans d'informació manipulen moltíssim. Barbaritats. El fan veure coses bones que no són bones, o potser... També el gastar les formes despectives per a desvaloritzar sí, algo, clar.
un col·lectiu, un partit polític, això també estan gastant molt l'ultradreta per a poder ensaltar-se. L'altre dia vaig veure un vídeo de que las nuevas generaciones, un chaval dient, he conseguido para las nuevas generaciones todos los que sean afiliados entradas a 2x1 o gratis en una discoteca. Jo, ofertes en discoteques de Madrid. car, dius, però és que esteu comprant-los. Esteu comprant les noves generacions, capullo. De repente els diputats de Vox s'han convertit tots de RPPs de discoteques de tercera. Car. Saps? Què està passant? És que al final tindran això. He dit Vox, no sabia ni de qui estava parlant, però m'ho imaginava. No, del PP. Ah, pues pitjor encara. Nuevas generaciones del PP. M'imagino lo perdut que estic jo. No tenia ni puta idea. Però perquè és que... A mi sincerament, a mi tots els moviments estos de noves generacions, tinc que dir que siga del PP o siga del partit que això, molts em donen molt de mal rotllo, sincerament. Cringe és la paraula. Cringe. Pot ser, sí, t'entenc. Els moviments que es fan avui en dia, o sea, deurien ser necessaris, però en la forma en el que es fan, en la majoria, bueno, en tots els partits, en tots, és un poc cringe, sincerament. O sea, estem parlant del que estem parlant. És que, a mi també em dona... Tens 21 tacos, vés-te'n al bar a fer-te una cervesa amb els teus amics, tio. Què més t'importa si jo què sé, si el diputat fa un backflip o el concejal de tal fa no sé què, tio. L'únic que pots fer és comentar-ho. Viu una vida. Però és que damunt les persones que estiguen ahí clavades es sentiran com super superiors en la societat, en plan de wow, estic en les noves generacions del PSOE, del PP, de tal. Tampoc crec, però... Jo, als que conec que estan en noves generacions del PP, de Compromís, de tal, me veig un poquet així, en plan, com a que sense parar en tu ja saben més que tu. A veure, pot ser. Justament, és que depèn. Però també és de veure que tots aquests temes donen molt a gent intentar donar superioritat moral, saps? Sí. Tots tindre que la seva ideologia és... Perquè quan més tancat és a un partit és que més tancat estàs fent cara a aquesta ideologia. I damunt que moltes voltes parles en gent d'un extrem o de l'altre, és que és igual, és que és indiferent al final, o sea, i no comparteixes al 100% o al 80% les idees i ja directament eres de l'altra punta. Sí. Tal qual. Estàs a l'altra punta del seu pensament. Això no és així, tio. O sea, jo puc ser de dretes, però igual no soc tan de dretes, o puc pensar de formes diferents. Clar, o puc ser d'esquerres i tindré... I això és lo bonico. Correcte. Això és lo bonico, no... tu si no penses així eres un tal o eres un qual. No, però al final la societat també ens obliga a emmarcar-se en uno. Ja. Al final tenen que votar i quan votes a uno eres això, eres d'eixe color. Has de votar a un partit, has de tindre un equipo, ja siga en esport, futbol, has de tindre una religió que inclús l'ateisme el pots considerar com una religió, perquè és creure no se te considera una persona com fiel als teus principis. És com quan naixes tens el formulari del Jabo que tenies que plenar de la fecha, pues tot això tens que replenar-ho així. Aunque jo crec que nosaltres, com a tal, la societat, els que creuen en cap religió no són ateos com a tal, perquè inclús l'ateisme també forma... N'hi ha unes és que n'hi ha dues formes de definir l'ateisme. Clar, jo diria més... L'agnosticisme crec que també perquè pot ser agnòstic. Clar, però agnòstic és un altre tipus de religió. Hi ha que fer això de les religions que hem dit, Sí. És que antes, mira, se n'amanava molt de temes, però... The hit is coming, man. En algun moment farem de lo d'això. Se vienen cositas. Estem anunciant ja, no? Vull dir que farem... Bueno, sí. No mos queda ningún... Mos queda algun episodi de la temporada sense convidat? Algunos sí. Alguno. I si no es pot fer en alguna... Si no triem el millor... Si no, el fem en... Triem el millor convidat possible. Portem el retor del poble i fem la tier list. Estem mirant-lo, agarrant la imatge de la creueta, comencem a baixar per cavalls. Això ja començaria a ser com la velada d'Ibai, no? Ja, tio. Comencem a portar ahí a gent random, convidats... Hòstia, imagineu-se una velada però de gent pegant-se, en plan, de diferents religions, càrrecs alts de diferents religions, full boxeo. Uau! A veure quina és la millor religió. El papa contra el ayatollah. Tal qual. Jo lo que tinc ganes és de que facin la velada de l'any però en versió gitana. No. Com han fet en tots els programes, rotllo, igual que en la Kings League, han fet la Gypsy Kings League. Brutal. Que és brutal. O sea, la Gypsy Kings League és brutal. Se ho han muntat en un campet d'ahí del barri que tenen un bar, tenen bar de veres. Però bar de bar.
Que sí, tenen en molts partits tenen els mateixos àrbits que la Kings League. Els han contratat. Càmeres, realització en directe, repeticions... Pues té que Hi estar ha, més hi ha, guapo que la hi ha Kings League. un exjugador de primera divisió que també va jugar en la Kings League, va jugar ahir. Jugadors de la Kings League que estan petant van ahir a la... Té que ser molt millor que la Kings League. Tio, Sincerament, sí, perquè és que damunt són, ja no és ni gent ni semiprofessional ni polles, són tot de gent del barri i tal. Clar. I, És que no, és massa bo. I damunt es piquen molt més. Home, clar. Està molt graciós. Que guapo, tio. Entonces, jo estic esperant que faig la versió de la velada. Hòstia, però això seria molt... Clar, però és que jo crec que el que és el nom de la velada és d'Ibai, no? Això no... No, la velada és d'Ibai. La velada va crear Ibai. No sé si s'inspiraria en alguna cosa al final. O sea, el rollo este de crear una vela només de streamers de esta forma de actuacions de música, tot el rollo, Clar, jo crec que això ho ha fet Ibai. El primer en fer-ho. També és de veure que ha evolucionat molt. Recorde que quan va passar la primera, la van comentar en la temporada 0 del podcast. Ah, sí, Clar. sí. La van comentar així un La poc... primera va ser la de Reven el millor, no? No, bueno, no sé. Sí, però que tots es van quedar en la de Jagger contra Virus. Clar. Sí. Que després va ser Jagger Bustamante, la segona, no? Sí. Que va ser el major fail de la... Bueno, el major fail de la història tampoc. No, però va ser veure com les noves generacions passaven abans a les anteriors. Era un Els cop nous artistes generacional. Era un els cop nous artistes generacional. senten els vells, no? Clar, tio, totalment. Puto Jagger, és que és polifacètic, que no ha fet? Hòstia, jo vaig veure... Què no ha fet? Vull dir, estant jo veig en la velada... Vull dir, Jagger va eixir, no res. Va eixir entrevistant-lo al principi i tal, però va tindre un moment que va ser brutal. No sé, bueno, el Cliff va xupar perquè per trobar-lo. Estava en l'entrevista, tal, no sé què, i mentre li està dient algú, va, esto es un evento increíble, tal, no sé què, i s'arrima el micro i fa FLIPA! Jo dic, no pot ser. És que, t'ho dic que és una persona que m'agradaria moltíssim i a la vegada tindria molta por de parlar en ell, d'intentar Ja. tenir una conversació normal, perquè potser, en plan, ara m'ha suposat, ¿vale? que Jagger coneix el podcast este i dic, Jagger, vine, jo estaré cagadíssim, perquè potser jo intentaria preguntar-li algo serio i ell, pues sí, no! Home, clar, però ell saps que vindria disfressada d'algo. ell té aquest personatge i és el caràcter que després jo, tot el món, bueno, no ho sé, òbviament serà una persona, jo què sé, que pugues xerrar del chill i tal, No, però clar, és sí. el personatge que interpreta que és Jo tinc que top dir... tier. No, però per això, no sé si us heu agarrat com l'entrevista en el Wild Project, que van al serio, o com quan va a la Resistencia. Clar. Que cada vegada porta... O sea, heu vist l'últim que ha fet ell? De Los Alienígena. no. Mireu-se, en la Resistencia. En poder. Brutal. Los Alienígena. Los alienígenas. Los Alienígena. Jo sincerament crec que és una d'aquestes persones que comença a tindre trastorn de personalitat. Sí, este Múltiple. que el personatge se li va menjant i no pot controlar-lo, saps? És com este. Múltiple. Ai, com li dient? No! Menos mal que no s'ha sentit. No puc, però jo vull que saps com És com el Pepe Villuela, que cada vegada que el veus en Aida fent de Xema és Filemón. Sí. Els gestos que fa és Filemón. Inclús quan el posen resistències no és Pepe Villuela, és el Xema. És mal fenomen, això, també, sincerament. Però veig. No, I això, tio, que puta calda, no? Sí, no, si podríem fa parlar un molta rato, calor. perquè a Que mi m'està puta pegant calda. el foco darrere. Estic suant més de Els veig a tots patint. què hem fet? 20 minutets? Sí, bona. Baix, tingueu el nostre Patreon per a poder comprar-nos toalles i ventiladors, i Ayer no, un aire acondicionat. però també s'hauran de torcar. Sí, els Sí, ous. ni aire acondicionat no suport. Bueno, Vale, ara vinguem. Ara vinguem. Hasta ara. Au. Anem a la piscineta. Si vives en el campo y necesitas quemar rastrojos, ten cuidado. Quemando rastrojos. Quemando rastrojos. Por la mañana, temprano. ¡Ay, que me quemo! ara sí que estem així. Ahora sí. What's going on? Ya hemos llegado. Hola, buenas tardes. Ja hem What's tornat. going... Estem cremando ratrojo. Quemando rastrojo i agarrant un poc d'aire perquè, mama mia, tu. Escoltem així la calor. És que jo ho he notat És que... basca. Però és que en la vall passa una cosa, crec jo, que és que, a diferència de València, perquè quan molta calor. vaig arribar este divendres així a València, vaig eixir del cotxe, o sigui, quan vaig arribar de València, vaig eixir del cotxe i vaig fer... Però, i l'aire estava més carregat de la calor. O sigui, jo Pot crec que ser, és perquè sí, quan totalment. està a la vall, quan es queda així la calina, costa molt que isca. Home, quan ve tot el ponent, tio... Y tú Mira, todavía ay. pegarle el sol. Molt sec, també és un calor molt sec. Que així com a curiositat, almenys soy jo que soy molt tonto, però jo pensava que el ponent venia del sur, d'Àfrica, i el llevant venia del nord, plan, de les zones gelades. I és al revés. El llevant ve del sur, ve d'Àfrica, el que passa és que ve gelat perquè passa per el mar i es gela. Ah, clar. I el ponent ve del nord
que tu deies, hòstia, Galícia, Astúries, ahí fa fred, però passa per Castilla-La Manxa. Sí, o sea, Monteu m'ho va explicar i jo, curiositats. Vaya. Jo tota la vida Gente sabe. pensava que el ponent venia d'on feia calor, però això diu, la ponenta... Car, tio. I no, és d'on fa fred però passa per on fa calor. Perquè ahí en Castilla-La Manxa és tot... I es transforma. Sí. Passa per l'estufa d'Espanya. No ho sabia, no? I bueno, després d'esta classe de coneixement del medi, Ara ja ho sabeu. venim a portar-vos un joc, que és un joc que així, aquest, el senyor Edgar, Estem cuinant. tenim que dir que aquest joc el van gravar ja, el que passa és que pues, és un capítol que es va perdre, rip. Però com ens va agradar i creiem que es podia inclús fer-li un power-up, un arreglet, Trucar-lo. l'hem fet i pues, així vos portem. Què vos portem? O sigui, és un joc. Què portem, Edgar? Explica-ho. Mira, comencem. Mira! Vaig todo blat. Vaig tot doblat. Que consisteix bàsicament en que hem triat un vídeo al qual li han fet un guió i així jo duc les tarjetes del pandemonio en les que cada color és una classe. Entonces, entre nosaltres quatre hem agafat aquesta escena i l'hem fet aquest guió i segons el que el toque ho has de doblar en aquest accent. Accent, persona, etc. Clar, veu característica, no? Whatever. Puguem tindre algunes wildcards que té el Xiri apuntades en el mòbil. Sí, ja és... Val, la cosa és que Serà més per després. estic així mirant jo el guió i només hi ha 3 personatges. Però n'hi ha 3 colors. Estic veient jo ahí. Correcte, però es pot fer per rondes. Quadra de la hòstia. Fent el mateix, fent 2 o 3 vegades. Mateix. Claro, no? No, la intenció és que si no es queda... Vale, Sí. Sí, jo... Vale. Pues dale, continua explicant. Vale, pues perfecte. Ara jo, cada uno s'ha de quedar en un color. O sigui que, per desgràcia, l'últim li toco el que es queda descartat, perquè som així d'injustos. I pues cada color és una cosa. Per exemple, el groc són accents. Entonces s'hauria de doblar en l'accent que el tocara. El roig són personatges, o sí, més que res personatges famosos, el que siga, i el taronja és més situacional. És més whatever, lo que vinga. Entonces, pues, anem... Reus. Primer posarem el vídeo, òbviament, i llegirem el guió. Jo també diria de fer el guió sense fer-li ninguna veu ni res, però més o menys agafar. En plan, que 3 persones practiquen el guió ara per damunt de l'això, per veure el que és. El tinguem en el mòbil, també, si pot fer trampeta i llegir-lo i ja està. Per supòs, no? Clar. Però per veure com es sincronitza tot. Això sí. I a partir d'ahí ja la màgia vola. No diguis això en el pub, que tiraran tots darrere teua, xaval. Que l'ambient està calfat. Hòstia, d'apunt ara, que fa calor i les avespes piquen més fort. Ja ho crec. Dius, té que veure algo o no? Jo en l'Animal Crossing estic patint per elles, tio, perquè m'eixen en cada arbre. Com? Estàs patint per les avespes, per què? Perquè m'eixen en cada arbre de l'Animal Crossing. Bueno, no desvariem. Tornem al gran joc. Vaig tot doblat. Entonces ara, pues, òbviament, els 3 primers aneu a ser vosaltres. Jo estic així de caster. I després ja... Caster. El de Castor. àrbrit. Primer diria de posar el vídeo. Normal, el sentim. Correcte, però diguem també, veient el guió, no? Vale, però sentint l'àudio original i després ja ensayem nosaltres una vegada sense vídeo. Faria jo també. Claro, O perfecte. sigui, jo crec que ja és allargar-se massa, Sí? Sí, a veure, per què no va ficar original? A veure si vota el copy. Tens raó. Yeah. No crec que vote, però vale. Pues, Fem-ne una sense accent i sense res. Una llegida per a saber-se el text i ja. Claro. Així que procedim, per favor. Una llegida ara, però pensa que dius en el vídeo. Sí? Sí, Directament? home, clar, per l'amor de Déu, Charlie. Vale. Este és el meu territori. Que va, en veritat, l'han fet en 3-3. Així que... Així està. És una escena del Senyor dels Anillos. Correcte. Que hem vist prou adequar. Vale, així estan. Així parlen Merry, Pippin i Gimli. Són 3. Qui fem cada uno? Jo el Merry. Merry, Pippin i Gimli. Vull parlar-se entre vosaltres o el que a mi em passa pels ous? Tu vols ser Gimli, Fuster? Que és el més chill? Li queda prou bé. Car. Damunt bé. té ahí una línia de pipiriru que t'agrada molt fer a tu. Va, pues jo Pippin, entonces. Charlie és Pimpin. Pin. És un pimp. Yo, mate. Tens ahí el guió? Procedix, Fuster. For real, no cap. Va, pues corre, fanya, fica-te-la.
Per que l'amor som de així. Déu. Tots. Està esperant a este el home. Marcelo, Tots en el tio. dia esperat. Mira el frustration, Marcelo. Ja ho crec. Descalificat. Vale, saps on, més o menys ubicat. Anem a llegir normal i ja està. Claro. Dale, Chiri, comences tu, no? Mira també... Sí, Favor pero, del vídeo. pero le damos al... Va, sí, sí, le doy. Le da el play. Vaig ficar-ho així, Chiri? Inclús. Si, no, jo estic veient si així, vol, loco. I si vols mirar així, per a poder mirar la Que pantalla. cabrons, ells tenen per follar-se el Qué mòbil. locura, ¿no? Home. Nosotros tengo ahí ben grandeta. Car. No, home, car. Va, a la de una, a la de dos i a la de tres. És Ja, una, ja, és ja. una prova, no? Itzo. No és la Correcte. bona. Car, n'hi haurà que fer el Secret Testament, no? Quieta! Tios, m'estic avorrint, Així és freestyle, bé. Porros. Així on tindran amagat. ¿No huele un poco raro aquí? Oh, que cavall més blanc. Car, és que comença ara. És que crec que no ha agarrat el vídeo No. en el que van fer el vídeo. L'edició. Està encalfant. És la mateixa l'edició. és la mateixa escena, Està encalfant, no passa Ja res. va. En un lugar de la Puesto Mancha, sería incluso. de ¿No? cuyo nombre, Mancha. en un lugar de la Mancha de cuyo nombre no quiero acordarme. Critical Bilbo Bolsón. Porta-me a fumar. A Sonia cafè que ho baixe. Tu com vas? Mal groc. Recorda quan em passava el mateix. Em quedava topiat, aixina. Menut pitjotxo, saps? Passava? Si estàs més blanc que la paret. Era ara? Sí. No, és ara. Ahí, con això. Hòstia, ara sí que estem tots a fumar. No, a fumar. Ara Ai, sí que ai. estem tots. A fumar. Se me fue. Fus. Cabrons. Espera, Tota Vale, parem. Se mos ha anat, Casos que d'ensaio. flipes. Anem a agarrar-ho a partir del pipiriri, ¿vale? Vale, va. Així tu saps on és. Correcte. El pipiriri començaria... A veure... Mira, així. Així. Mira. Ahí. Tu pipa. I me lo faré. Hòstia, ara sí que estem tots. I los cabrons quan A isca, no? fumar. A fumar. Ai. Perdó. Cabrons, No. cabrons, esteu xamant-se-la tota i hem anat hasta la màquina a pillar-me un xispató. Putos rates, ni una xusta queda. Ahí és, no, la de Espera. putos rates és... Cal. No és... O sea, és putos rates. Tu espera't un poquet perquè mira. És que jo només sé la línia, tinc que estar pendent Cal, de cal, la cal, línia cal. i Però del espera, vídeo. però mira, és una explicació. Putos rates... Ahí. Veus? Quan es ve putos rates, saps? Faré una pauseta. Cal. Estan anys. Tornem. Espera't, al pipiriri. Ahí es vegem que... Pipiriri. Hòstia, ara sí que estem tots. A fumar. Ixa, clar. Cabrons, esteu xamant-se-la tota i hem anat hasta la màquina a pillar-me un xispatoig. Putes rates, ni la xusta queda. No t'agobies que en la cotxera del Tarta hi ha cucurutxos a 25, crítica al mas, pilla... No. Crítica al mas i pilla una merda com un cabàs. És a dir. Crítica al mas. Uau. Anem ahí darrere a rotllar els cucurutxos, que així fa aire i s'embola tot. Vale, Gandalf diu algo també. Això podria ser el que participa que diga algo en plan... La cosa més random que se Cal, me ocurrisse. freestyle. Cal, vale, me pareix bé. Vale. Com s'han notat? Sensacions? Està Està bé. Soltet. Vale. No som així tampoc dobladores Vale. professionals, No però mos paguen per s'intenta. això? Ara toca... No mos paguen per res, així. A No tu? mos paguen per res. Vale, fuster. Què vols? Roig, groc o taronja? Freseta, tarongeta o plàtano? Groc. Oh, Foc. T'ha tocat accent. Cáliz profunda. Vale. Cai profunda! Ja t'ha tocat. que hay profunda i jo. Bàsicament. Andaluz. Charlie. Taronja. Toronga. Toronga. És que molt Tria. valencià, tio. La de punta de l'esquerra, meua. La teua Però dreta. puedes fer-ho en castellà, Ahí estàs. Puedes fer en castellà. Speaker motivacional del TikTok. Hostia, el del otro día. No, ay, es que tú no estás. Imagina ser tonto de la cabeza. Así tus amigos no te llamarán. Eso te beneficiará. Chiri, tria color. Jo roig. Hòstia, jo tinc ni puta idea de Segur? com fer este, Sí.
Segur, roig. A veure, si ell té groc i taronja, pues, per igualar un poquet, no... Jo què sé, dóna'm uno, el que vulguis tu. Donar-me. Let's go. Això no ha sigut gens aleatorio, però... Mos la pela. Let's go. Hòstia, Mario Bros. Let's go. Let's go, primo. Perfecte. Vamos a darle. 3, 2, 1. Po, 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 po. Critical Bilbo Bolsón. Porte mal a fumar. A son no hi ha cafè que ho baixe. I tu, com vas? Mal groc. Recorde quan em passava el mateix. Em quedava tot pillat, aixina. Menut Pinocho, saps? Passava si estàs més blanc que la paret. Ha, ha, ha. Mira! I jo, Pep Pereré! Hòstia, ara sí que estem tots. A fumar. Cabrones, está chamándose ahí toda la hierba y nos hemos ido a pillar monche para la máquina para todo. Puta rata, de la xota queda. No t'hi agobies, que en la cochera del Tarta hi ha cucuruchos a 25. Critical más. Pilla una merda com un cabàs. Critical más. Pilla una merda com un cabàs. Ara. I jo, Critical más. Wow. Aneu ahí darrere a llorar els cucurutxos, que si no hi ha aire i se remola tot. Mamma mia! Mamma mia! Un aplauso pels bròscolis. Jo m'he enganyat de línia. Ha estat molt també, bé. jo també. Ha estat molt bé. brutal, No ha sigut passa res, ha estat molt chill. Este crossover ni en el puto Fortnite, chavales. Jo crec que el millor serà l'últim que fem. Pot ser. I això serà el que tallarem. Descartem? Sí, deixem així. Qui ix? Esta és la que m'has donat a mi? Qui és de què? Ara vull que entraria un poc. Ah, vale. No. Sí, sí, sí. Un poc de salseïto. Pues, si ho anem fent així, que vega... Ara és vostè, després jo i el Xirin. Vale. Fa jo ara. Dale. ¿El Paco té que entrar o no? No, el Paco no vol. El Paco no vol eixir així. No quiere. Ah, Paco no vol saber res d'això. Ara va, xicos. Let's go. Vale, second round. Qui vol Han canviat. Eduard. Dos, ronda. Jo... És que l'Egas Jo... se sap tots, tio. Sí, però si no els veig em queda igual. Clar. Vull dir, roig és personatge, taronja és situació i groc accent. Va, dale, Així dale, que- ràpid. Groc. N'hi ha que anar al picaet. Ara. Oh yes. Roig. Fucking Magaluf enjoyer. Oh, yes. Fans fantàsticos. I tu taronja, Hòstia, però no han dit quins personatges som. Això ho decideix Fuster ara. Ho decideix si està Està fora. decidint tot completament fuster. A mi me pareix bé. No, me refereix que els personatges de cadascú. Ah, cal, Merry Pippin o Gimli. Pues com vulgueu. Huele A a mi em té igual. mercaera. Com és això? O sigui, quina diferència és entre una abuela i Huele una abuela molt mercaera? maruja. Les abueles que van al mercat, germà. Ah, vale. A mi me toca Mickey Mouse. Oye! Soy Charlie! Vale, pues mira, si vols el que és tu en Gimli, perquè com Vale. el tenia ell, i nosaltres quedem en els mateixos que teníem, hi ha quan entre Fuster que es queden en el meu, per exemple. O algo així, fem. O lo que Vale, sigui. va, Jo també sobre me la puc marxa, canviar, no? a Clar. mi me fa la mà. Fem Dale. els mateixos i tu Gimli? Mismo. Vale. Vale, va, me sirve. Sobre la marxa, no? Saps? Seria... Ai, va... Tan, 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 tan. Critical Bilbo Bolsón, Porte mal a fumar! Això no hi ha cafè que ho baixe. Tu com vas? Mal groc. Recorde quan em passava el mateix. Em quedava així tot pillat, com el meu amic Pinocho. Sí. Passava, chico, si estàs més blanc que la paret. Que graciós. Chicos! Pipiriri! Mucho loco! Mucho fiesta! Hòstia, no sigues de tots. A fumar, xiquets. Fucking cabrons! Esteu chamant-se tora! Hem anat hasta les fucking pillar monchis màquines! Fucking rates! No t'agobies, que en la cochera del Tarta hi ha cacuruchos a 25. Critical más. Y pillaràs una merda com un cabàs. Wow! Fucking pescaeta! Yes!
Anem ahí darrere, chicos, a rotllar els cucuruchos, que així fa aire i se'n mola tot. ¡Fucking pescadeta! ¡Hostia! Yeah, me vaig a pixar. Hòstia, tio, que bono, tio. Esta està guapa, Ja ho crec. Jo he tirat, jo he imitat esquip i llau. Sí. Però cada vegada estem fent-la més Més fluida. polida, Hòsties, tio, però esta també ha sigut un crossover prou estrany, Sí. Si voleu anem tirant les cartes, jo tiro la del Chiri, Vale, va, perfecte. i ara quan vinga... Tria, Què? en plan, quin color pel Chiri? Quin color pel Chiri? El tries tu aleatoriament i quan vinga que se joda. Merda, groc. Fucking Chiri. Accent. Jo he escoltat una serp en un principi. Ja, saps? A veure quina gent li ha tocat. Argentino el dia que vam guanyar el Mundial. Chiri, bueno, ja l'ho direm després. I vosaltres? Quin color vulgueu? Ara tries tu el color que vulguis. Va, jo justo. el roig mateixa. Tienes este. Oh, shit. Y tú tienes el taronjo. Dumbledore, tío. Hòstia, me'l pots passar fer el favor, tio. Claro, claro. Va, Chiri! Hey yo, that's my brother Big Shaq. Hey yo, Big Shaquille O'Neal. I Dumbledore com parla, tio, ara mateixa. Forçar. Dumbledore. Harry Potter? Forçar. Estàs fumant la salsa. Anem? La Entonces, salsa. jo qui soc? La salsa oculta. Tu ara seràs... tu vols ser Gimli i que Edgar siga Pippin, mateixa? Vale, jo mateixa, soc Jo Pim estic Pim. molt còmode en Gimli. Pues de puta mare. Però jo me canvio o no O, me canvio o, tu, o jo què? o tu vols ser Pippin i Edgar Merry? A mi em fa la mà. Com podria A mi fer em fa la això? mà. Chiri, que el Chiri seguís que siguin el seu i jo faig el teu mateixa. Vale, així no tenim el personatge millor pillat. Vale, va. Però Chiri és Pippin, no? No, No, Chiri jo és Merry. Merry, tu eres Pippin. Vale. Vale? A la de 3, Merry Crima, loco. a la de 2, recordeu els accents. Big Shaq. Yes. Argentino el día que... ¡Guacho! Que ganaba el mundial, che. Vale? El dia més feliç de su Estamos vida. contentos. Dumbledore. Jo què sé, què fa Dumbledore? Mira, Va, parla, Com si fora... Si el cambio ya, güey. Clar, Coge del vull canvi, fer un tradeo. Es permitís el primer tradeo en la història del joc. Si te mola este... A mí me fa la mà. Jo és que soy payaso pa tot. Ara, Esto com se fa? Te mate, te Algú talla la canvi. polla. A la de- yo te amo! a la de 3, a la de 2 y a la de 3. Critical Bilbo Bolsón. Ha, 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 ha. Això no hi ha cafè que aguanci tu com vas. Man, recorda quan em passava el mateix, em quedava topiat. Aixina, Flow Michael. Passava si estàs més blanca la paret. Hay que riure tú. Pepe Neve, boludo! Que ganó Messi! Hòstia, ara sí que estem tots. Que ganó Messi! A fumar. ¡Cabrones! tío. ¡Está llamándose toda la hierba! ¡Aquí, pelotudo! Oh, relax, my man. Oh, la cochera, fucking cucuruchos 25. Gritan como un mes, pia un merda fucking cabaz. ¿Qué bàsicament, critica el man y qué critica el man? ¡Boludo! Ara vull darrere a rotllar els cucuruchos que fa aire i se'n vola tot. ¿Qué cojones ha sigut això, tío? Sí, tío. Jo m'ha perdut O molt. sea, Jo m'ha perdut ha molt. sigut el més estrany. Jo m'ha perdut molt. Teniu, o Shaquille sea, O'Neal és molt difícil, eh? era ell que anava tot motivat i vosaltres que... Clar, imagina. Plan, ell més Dumbledore i tu més Shaq, però... Ha sigut molt raro, o sea, ha sigut una combinació un poquet estranya. No era com Dumbledore però guiri. Ja. Dumbledore! Cucuruchos Dumbledore! Y ya cuando pasa tal de Cádiz, tío, ha sido ya la polla. Això ha sigut Ara brutal. dones tu. Bueno, Edgar, color. Escalera. no. Roig. Give me that. Targeta roja i expulsió. Tarjeta rota. A rota, ¿sabes? Quina vas tu? Ole. Jo sóc
Buah, ya se está lo que dir de... Oye, andamos rulados, no andamos rulados. Anamos rulant. Jo sóc NPC Skyrim. NPC Skyrim, tu eres? Jo sóc PR. Jo sóc 6 casalles de més. Oh yeah! Vale, personatges, qui és cadascú? Hòstia. Tu qui vols ser? O sea, ell voldrà ser Gimli. Perquè està còmode amb O Gimli, vols no? canviar? Sí, jo Gimli mateixa. Però esta volta vaig a ser Elian. loco. Menuts tígueres. PR, un Menuts saludo desde tígueres. así. Peleant de PR, és dominicano. Jo totes les vegades, Edgar, jo totes les vegades he fet de Pippin. És com Però RD, si tu vols fer Pippin, jo faig de Merry. No, fes tu de Pippin i jo faig del que però fa el Chiri. parlant mig inglès. És com així a fer a Bad Bunny, no? Sí. Oh, pinche huevo. Com el Giovanni. En vez de Giovanni. plan, uno de RD diría prendí el papel, pues uno de PR diría prendí el paper. Ja ho crec. Bueno, li tirem i anem al descans? Let's go, Sí, sí. let's go, let's go. Entonces tu eres Merry, Fuster Gimli i jo Pippin. Merry Christmas. 3, 2... Espera. Vale, casalles... Crítica al Bilbo Bolsón. Posa-me la fuma. Això no és cafè que ho veig. Tu com vas? No estoy en condiciones. Allà, recorda quan em passava el mateix. Em quedava tot pillat, aixina, en un penocho, saps? Viajero. Hace tiempo que no le veo. PPRB, puñeta. Ahora estamos todos hermandad. Viajeros a fumar. Malditos cabrones, están fumándose todo el cake y nosotros hemos ido hacia la máquina por los monchis para todos ustedes. Y nosotros nos lo pagan así. agobies que en la cochera del Talta hi ha cucuruchos a 25. Crítica además. Y pilla una merda como un caballo. Qué guagua, Critical más. Wow. Fuck, Dios mío, no hay de eso en Albuquerque. Vamos detrás a liar los cucuruchos del dragón. Viajero. Voy a clavar al señor White. Tenía que clavarlo. Este està guai, Necesitaba. Si puc quadrar els diàlegs perquè han hagut uns quants que s'han desquadrat, Sí. ho ficarem després ara en el descanso, plan, ben doblaet Fucking pospo. i tal. I bueno, anar a fer... Pues ja ho tinguem Con el així. autotune y le cosa y eso. Ara sí que us parlaré. Si voleu que fem un doblant en autotune, ¿Has copiado? Ah, ya no. Ahora Por favor. molta calda. Bé, ara sí. puedo ver. Però ja has parat de gravar. No, però espera tu que ara va despedir-se. Capullo. Hombre, si... Que dona igual. Això perquè fa calor. Avui no som més que ja estem morint. el calor mos afecta I bueno, molt. mal. bárbaro. després de gravar altra vegada este joc, el joc que vam perdre però que volem recuperar, si anem a fer un descanser ràpid. Ara sí que pots entrar ja, Paco. Pots despedir-te de la gent, Corre, Paco. Paco, fes algo, fes Va, algo. suma-te ja la càmera, Paco. Paco, fes algo. Paco, Fes algo. Paco, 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 ¡Ay, sí, del Paco! Ara sí, vinga. Au. ¡Au! Crítica al Bilbo Bolsón. Posa-me la fuma. Això no és cafè que ho veig. Tu com vas? No estoy en condiciones. Allà, recorda quan em passava el mateix. Em quedava tot pillat, aixina, en un penocho, saps? Viajero. Hace tiempo que no le veo. PPRB, puñeta. Ahora estamos todos hermandad. Viajeros a fumar. Malditos cabrones, están fumándose todo el cake y nosotros hemos ido hacia la máquina por los monchis para todos ustedes. Y nosotros nos lo pagan así. agobies que en la cochera del Talta hi ha cucuruchos a 25. Crítica además. Y pilla una merda como un caballo. Qué guagua, Critical más.
Wow. Fuck, Dios mío, no hay de eso en Albuquerque. Vamos detrás a liar los cucuruchos del dragón. Viajero. Acabem d'arribar a la part en la que ningú m'ho està veient. Ha arribat la part en la que puguem dir i criticar el que ens doni la puta gana perquè ningú va funar-nos. És que ni el copyright. Consum, anem a per tu. Tot comencem a acabar així en Ja ho crec. entitats a poc més grans. Ja ho crec, tio. Mercadona versus consum, debate serio. 8 hores de... No, t'imagines un... els vídeos estos de... batallas épicas del friquismo. Ja ho crec. Mercadona contra Consum. Segur que la part de Mercadona aplegaria un moment de la cançó que en meitat tindria un drop que faria Mercadona, Mercadona, pam, i trencaria la cançó ahí. Pagaria per escoltar aquesta cançó. Mercadona, Seria tan complicat. Mercadona es tiraria més per a part del millor per emportar. I l'hacendado, bro. Consum es tiraria per a part de que és més fiel als clients en quan lo de muntar tant els preus. Té el carnet de consum este. Això, sí. Que és un descuento que... Poca broma, Mercadona no el Poca tens. broma, jo el tinc poc ple. Jo no l'he gastat en la vida, tu. Ja ho crec. I estic gastant-lo, però D'anar al consum entre tots i cada volta que algú es compra alguna cosa, passar-ho. És barbaritat. Però jo em pegué. Si vaig en un grup de 10 persones, el de Ningui el dic jo. Que això són almenys 3 euros en el cheque crece. Con el Monpi s'haurà beneficiat poc. Ja ho crec. Shout out for Monpi. Monpi, tio, sempre que anem a consumar, targeteta passeta. Tarde- Haurà menjat de baix per uns dies, Ja ho crec. De res. Que puta. Monpi paga, Shout out, Monpi. Monpi paga. Hagámoslo como os deus. Bueno, m'està agradant esta conversació per estar tirant. Sí, a mi també. A mi m'encanta més consum, sincerament. Vaig a fer una cosa. Mercadona Ahí va. Ja va el hot sempre take. ha sigut el downgrade de consum, perquè sempre ha sigut consum pels pijos i Mercadona pel poble, per la plebe. Saps? Sempre s'ha Sí? vist d'aquesta manera. Hasta que de repente Discrepe. Mercadona va començar a traure productes de merda, va fer com un monopolio, va dir, así m'han hacendado. Va començar a traure productes de merda, una barbaritat, hasta que va traure els ous fregits i tot això. Clar. Ah, vale. I va aprofitar això per mutar preus que flipes, jo crec que ara estan al nivell. Perquè antes Que estan consum al era més nivell? car. Ah, vale. A mi em pareix 40.000 vegades millor Mercadona, Sí, Totalment. però és que també, clar, la marca com a tal, la marca Hacendado és prou millor que la marca Consum. Claro. Que vol estar I de la marca Hacendado literalment tens qualsevol cosa que t'agrade està de Hacendado. A veure, o sigui, és que estic pensant que no estarem fent una promoció encubierta Ja ho crec. sense donar-se tio. compte. Juan Roig. Juan Roig, cabrón, no muntes Ja ho tant els crec. preus. Juan Roig, cabró. Que Que són del València, tio. És que es podria Mercado, criticar molt lo de la pujada de preus. Ja, això sí, Podrien això sí. cagar-se Però amb això. fora preus, supermercats. Más i más. Voleu que puntuem ràpidament, en plan, sense fer cap sinó dir un número de supermercats que tenim per així? Uns quants. El A Aldi. veure, què es pareix? Ostres. Hòstia, cabró. Espera, no comencem tan fort. Has tirat prou bé. El Aldi. El Aldi em pareix Un bon nou. és veritat, damunt té coses que a millor ni Mercadona ni Consum tenen. Com si fos més un Carrefour, no? Sí. No vos pareix que és com un líder preu de marca blanca? Sí, també. I també Però està poc carregat. Els que ha anat això, molt carregat en quant a que tenen de tot, inclús robo. Sí. Robo, jogueig. I que potser tires a comprar un paquet de xutxeries i després comprar una bolsa industrial de xutxeries. Ja ho crec. Però potser després un producte bàsic no el tenen. Ja, això sí. Però Entonces, bueno, jo li ficaria un 8. Jo De cerveses també. Un bon 8. Jo un 9 perquè és que sempre que he anat he eixit satisfet. Sí. Vull dir, m'ha rentat 20. Tenen secció de panaderia també. Bé, S'han fet tenien, a- bastant bé. tenien rotllos de canela, tio, que això no ho he vist jo en cap panaderia ni ningú súper d'ací, dius, per favor, dugueu-ho perquè està increïble. Bueno, són alemans, tio. Sí. Tots gasten rotllos de caneles. Són molt alemans. Vidal. Hòsties, Vidal, claro. És que Joder, queden. pa un apurar... Cara, o sea, Vidal estem parlant per a la gent d'olleria, perquè jo crec Clar. que fora d'olleria... Sí, a veure, Algunos Vidal sí que en n'hi el ha seu moment per va ser ahí. molt. Sí, però En su momento dic era molt gran. actualment. No, actualment no. Algunos sí que n'hi ha. Ara- per ahí. En el Vall d'en és- sona que n'hi ha alguna? Ara és Economic Cash. Té raó. L'Economic Cash és Vidal? Ara quasi tots els Vidal, tots els locals els han convertit en Economic Cash. Me se trenca la puta ment, tio. No ho sabia. Que és una còpia de Family Guys, però... Sí, totalment. Però bueno, Vidal, molt bé, sincerament. Sempre va mantenir bons preus en el moment que estava i tenia una bolsa de gusanitos de 2x2 que era un animalà que t'agarrava un mal de panxa, però com a xiquet ho disfrutaves, però vamos. A mi és prou... Bueno, un 7. Vidal. No està mal, però tampoc té tant. No, li fico Jo un inclús, 6, sí, no, clar, un 6. Jo inclús també li ficava un 6, un 7, no? Perquè Ja, és de li hem- massa. Jo a l'Aldi li he ficat un 8, no puc ficar un Tal 7 qual, tal al qual, té raó. Vidal.
Tens raó. Un 6. Ahí està. El Carrefour. És que no, jo no he anat tant a Carrefour a comprar com a tal. No és... N'hi ha de tot i està prou bé. 7, menys un punt per ser francesos. 6. No sé què està dient. Ah, vale. Sí que són francesos. Sí. Clar. Vale, pues entonces ya nos quedamos mal. Un 0. No, és broma, a veure. Però dins de lo que Carrefour, un 6, va, xupar-la també. Aquí a càmera tampoc està gravant. Bueno, està gravant alguna càmera ara mateixa. Va, pues ara sí que és un podcast de deberes. Sí, tal qual. Lo que no hem sigut en 2 anys, pràcticament. Ara no està gravant ninguna càmera i dèiem, ara sí que som un podcast de deberes. Carai. La Tio, revelació. Està gravant alguna, Xeli? Sí. Vale. El Carrefour és el més propet a Walmart que tinguem en Espanya, diria jo. Claro. Tens absolutament de totes les qualitats, perquè a mi em flipa anar-me'n a la secció de formatge. Hi ha un formatge, xiquets, que es diu torta del casar. Això és food porn, vull dir, és super il·legal, veureu, si no tens 18 anys. És un formatge de xina redó que li lleven la part de dalt i està com un toc cremose per dins, com si estigués fundit, però ja està així. Calfes, no? I això està en el Carrefour. Claro, és que el Carrefour n'hi ha de tot Però això és tipus el camembert este, no? No, però és que està molt líquid, lo va untar pràcticament, Lol. saps? Temperatura ambient. Entonces, aquestes coses, i a més, que jo que sé, pernils bons i tal, que no comprarem ningú mai, però estan ahí. I dius, Quin has dit? De l'estem el parlant? Carrefour. Que m'apareix això, el més prop a Walmart que tinguem així. Sí, Sí, però ese jo rotllo. li llevo un punt perquè són francesos. Sí, jo li'n llevé 15. Jo, Ojo, per disponibilitat també. Pensava que estaves ante el bando, no diré el bando. Home, no. Consum, que l'he comentat antes. Tio, a mi consum m'agrada molt, sincerament. Sí, també. Un 8. Jo, Sí, sí que el tema de que tot el tema de hortalisses i verdures És molt car. te ho pugues agarrar a pes i les quantitats que tu vulguis em pareix molt millor que el Mercadona, que potser si vols pillar-te 2 cebes no pots perquè tens que pillar la malla de 4, o si vols pillar-te 4 creïlls no pots perquè tens que pillar-te la d'un quilo. Però en les frutes sí que ho té així, no? Sí, no, Mercadona també ho té. El que passa és que en Mercadona t'ho pesen en caixa. No, sí, però dic que no tenen tot. Les cebes... no, ja. No, cebes i... Vull dir, el que és més hortalissa... Bueno, no, la tomaca sí, l'únic que no tenen és la creïlla i la ceba. I la carlota inclús també. I la carota en bolsa. Ja ho crec. Bueno, que si no m'enganyen en consum també. Però, i lo de que en aquesta secció del Mercadona, la mateixa secció de frutes, tens 2 congeladors que t'estan venent la creïlla, pela, la creïlla, pela i a trosseig, la creïlla fregida, Sí. la creïlla Això- bullida i congelada, no sé què, o sea, tantes putes merdes, bro, per fer la puta creïlla, Ja, que tio. gossa la gent, macho. Vull dir, no pots Pillant agarrar les creïlles i les una fas creïlla, i ja... una creïlla i ficar-la al forn, o millor, o ficar-la a bullir. Mira que és fàcil, Bueno, entonces que no t'ho fiquem? No, Jo un 8. Jo un 8, però alt. És Sí, que... podria ser Un 8 8 i alt. mig perquè li falta Sí. el rotllo de comidas para llevar que té Mercadona. Sí, però la panaderia és top God, tier, eh? La panaderia, el Sí. Mercadona. La calzone, tio, ja pots menjar-te la calzone. La napolitana jamón york i formatge del Mercadona és pareguda, però no aplega al nivell de la calzone. La calzone L'empanada és de top, pollo i champinyón. molt és que bona, tu no t'agraden el champinyón, però me la menge. sí, no? Sí, perquè no, hasta avui no sabia que tenia champinyons, però bueno, Però està increïble. està bona, està bona. I els sucs naturals de la nevereta. Sí, sí, sí. Buah. Sí, Pulpa i sense pulpa, damunt. Estan boníssims, estan Tio, I boníssims. el fet de que ja no tinguis que anar a una maquineta que té els permís, que també ho té. Però que és caríssim. Ja, però 4 saps, pavos el litro, però tu. saps que vas a comprar-te uno per fer-te-lo en el moment. Vull dir, Ja. això és uno, perquè tampoc t'ho pots guardar molt de Està rato. guai. Vale, entonces un win, ¿no? Sí. Mercadona un 7 i te puc explicar per què. Dale. A veuràs. Pese a que M'ho els productes preparat. d'Hacendado, que són normalment barats, normalment són molt bons, la carn del Mercadona me pareix una basura, perquè damunt en consum té la carnisserieta, que està molt bé, però és que damunt de qualitat me pareix basura i molt cara. I damunt, que el comidas para llevar no és lo suficientment bo, crec jo, en molts dels productes que fan, i tiren molt de menjar. I damunt els empleats no es deixen endur-se res a casa. Que feo. Això està molt feo. Això Perquè és de damunt, veres. en Mercadona, qui es compra les putes pizzas? Nosaltres al principi Són anem cares i tampoc estan bones. espiant I, 2 porcions o algo, però I molts tipus d'arrossos tampoc es fan de massa bons. no. Fer un arròs al forn així en València, damunt en la zona que estem, i fer-lo roïn. És molt més fàcil anar al menjar pan dur local Renta o que què? tingues. Què? El menjar per endur. A veure, n'hi ha coses, jo que sé, la pizza me la vaig veure com una del Montoy, el costa 10 pavos. Sí, tio. I jo que sé, les tires de pollo, pues, com si te les feres en casa, Mm. les galites, tot això... Sí. O sea, res de l'altre món tampoc. Vull dir, no és algo que vagis a pillar, sinó que potser molt puntualment d'apurar, doncs dius, mira,
Estàs de festa tot bufat, vas a pillar botellón, que ho van fer 1000 vegades, i de paso que pilles el botellón dius, pues me pillo l'hamburguesa esta. Clar, la de 3 pavos està molt bé, en veritat. La de 3 pavos és molt millor que la gran, La gran és una basura. I l'ensaladilla. L'ensaladilla. Que al principi estava a L'ensaladilla 3 és de les euros millors. i ara està a 4 euros i el recipient és més xicotet. Però perquè s'han donat compte que l'ensaladilla era god. Tot el món pillava Però l'ensaladilla que perquè estava boníssima. Tu, mamaíssims, tio, menjant-se una ensaladilla tot pasterosa en un parque, en una barra de palo millor que s'havien partit entre els Però quants, això de locos. i el pau, que locura. Ja ho crec. 4 pavos ara ja no renta tant, Ara sí. els pocs estan bons. Ens queda algun per ahí. Home, jo diria... El Family. Cara, anava a dir-ho, però lo que passa és que este és del Pablo, a mi es pot acabar en algun fregado. Però és el que hem dit, en esta part no m'ho veu ningú. Sí, no. Family Cash. Family... Siguent honest, Dis. siguent honest i mirant-lo mirant-ho com a supermercat, Sí? Buah, crec que està algú venent melons fora en el carrer o alguna No, cosa. és el Bandos. Ah. Vegem melons. Bueno, com a supermercat, la veritat que és una opció que se sol tindre prou prop perquè està escampadíssim i que té pràcticament de tot. I és barat. I és prou barat. O sea, nosaltres que sempre que m'anem de festival o algo, Anem ahí. com que passes o passem per un tinyent o per Xàtiva, diguem, o un o l'altre, i carreguem ahí tot perquè mos és més barat. I n'hi ha Arbero, en el Don Tinyent n'hi ha Arbero, bo. Damunt solen ser més grans i més accessibles, rotllo, que Sí, tenen tio. pàrquing fora i tot el rotllo. I la panaderia és top tier també, Però és que tenen, però per exemple el de Xàtiva és que la tenen a part. Sí, una és altra- fora, però és... No sé si és... Però en Ontinyent la tenen al costat. Per exemple, en el Sirac, quan vam anar amb nosaltres, també està al costat. Però és a preu de panaderia de súper, Ah, ja, sí, la saps? Carcaixent. I està bona, tio. I de qualitat, però algunes coses... Bé, tenen la cervesa més barata que he vist jo en la movida. La Molenbeer esta, no? Que ruïnes. Està horrible. Estic molt enfadat. Vaig a llevar-los 0,25 perquè vaig llevar un vi blanc que estava boníssim, que era d'ací, del poble, que és d'un glob. Ah, hòstia, ja ho crec. És el vi que més m'agrada, tio. I vaig anar un dia a posto a comprar-ne i van dir, no, ja no en portem. Però tu estàs tonto, tio. I esteu, què vos passa? Li dius això al dependent, saps? Que té que veure. Es comença a pegar-li a saps? Quina nota li ficaríeu? I un 8. S'ha pegat un 8 també. Com si fos un Carrefour, al fi i al cap. Sí. Joder, sí, però... Jo vaig a vale, ficar- No s'aplega tant. A veure, jo li ficaria un 8 i mig, perquè això, tot el tema de l'alcohol està a molt millor preu Sí. que en altre puesto. El tema de els menjars és això, molta varietat. Sacs de cacau. Entonces, això, li ficaria un 8 i mig, però com em fer la puta ixa del vi, vaig a ficar un 8,25. Per cabrons. Bona nota. M'ho llevat el vi. Per un setet, no? Un setet. Un setet. Perquè jo vaig anar a comprar formatge d'ahir de... Saps on pagar, però bueno, a Family. a Canya ja. De què? Family, tio, vaig comprar una sala de formatge, tio. L'obris i me dono compte que no fiquen el típic paperet perquè n'agarres una. Sí. Però bueno, estava super apegat. El barat dur tot el pack, no? Literal. Menuda puta merda. Menuda puta merda. De Lo únic que li fiambre. roba mal al Family de moment. Però què vas fer? Vas agarrar i tallar de ganivet o Jo alguna que sé, I no ojo. sé quantes lotxes m'hem vestirat, 5 o 6. No sé. Les botelles de Jagger a litro, les més barates, Ja ho crec. I val la Blue pena. Chameleon. I val totalment la pena anar. La única puta que li falta al Family és no botelles de litro d'energètica marca blanca, perquè Sí, vamos. pillar caixes dona molta pereza al final. Claro, i damunt Com no ho han fet? marques més normals de marca blanca, en plan Clar. energètic, no el Toro Loco, Blue Chameleon, que això té la pata al fetge. Toro Loco crec que és més... És Sí, prou però Toro Loco és comercial. asquerós, Toro És Loco és horrible. espanyol, crec, Fa però- sabor a cartó. Sí. Bueno, jo les Uah. vaig provar a fer sabor a cartó. Jarabe, tio. Molt mal. Xics, jo estic Sí, pillant s'ha ja de fer la mà, fa és de zones. A xapar-la. Jo Anar a vaig veure a- si m'ho dones a pegar-se un banyet o no. Fer-se una pajeta... A gust. Ale, hasta el diumenge que ve. No, quina càmera està enxufada? Aquella. O, Vale. o ixa. Au! Ale! Adéu! Déu, tan puta Bé, xiquets, bé, un altre més a sacar.